Evangeli de Lluc, capítol 20, versets del 27 al 40. La resurrecció. Acostant-se-li alguns saduceus, que per cert neguen la resurrecció, li van preguntar: «Mestre, Moisès ens ha prescrit que si un home té un germà casat que mor sense fills, es casi amb la cunyada vídua i doni descendència al seu germà difunt. Eren 7 germans. El primer es va casar i es va morir sense deixar fills. El segon i el tercer es van casar amb la vídua i així successivament tots 7, i es van anar morint sense deixar fills. Al capdavall es va morir també la dona. Bé, doncs, quan ressuscitaran, de quin d'ells serà muller? Perquè tots 7 s'hi van casar». Jesús els va respondre: «La gent d'aquest món, ells i elles, es casen. En canvi, per als considerats dignes de participar en el món a venir, és a dir, en la resurrecció d'entre els morts, no té sentit casar-se, perquè ja no poden morir, sent com són igual als àngels i fills de Déu, des del moment que han ressuscitat. I que els morts ressusciten fins Moisès ho insinua a l'episodi de la bardissa quan anomena Senyor el Déu d'Abraham, el Déu d'Isaac i el Déu de Jacob. Déu no és pas Déu de morts, sinó de vius, perquè per ell tots viuen». Alguns escribes van respondre: «Molt ben dit, mestre!» En realitat, ja no gosaven preguntar-li res més.